La forma més fàcil de poder treballar amb Google Classroom des d'un ordinador, des d'un portàtil, és anant a la pàgina web de l'escola. Aquí, a la finestra d'aquesta de dalt del navegador, escrivim Escola La Font. Intro. Normalment serà la primera que se'ns obrirà, a dalt de tot. Cliquem sobre l'enllaç. I un cop ja som a la pàgina web de l'escola, baixem i aquí veurem la icona del Google Classroom amb la pissarra verda i el ninot blanc. Cliquem al sobre. I si no teníem cap compte de Google obert, ens sortirà aquesta finestra i clicarem aquí on diu Ves a Classroom. Clico aquí. Em demana l'adreça electrònica, que és la que us hem donat en aquell paper. Jo escriuré la meva. Cliquem al botó següent. I ara ens demana la contrasenya, que també la tenim en aquell paper. Escrivim la contrasenya i tornem a clicar a següent. Ja som dins del Classroom. En el meu cas n'hi ha diversos. En el cas del vostre fill segurament només n'hi haurà un, el Classroom del seu curs. Aleshores haurà de clicar al sobre i quan se li obre aquí, a la pestanya que diu Treball de classe, és on ja hi trobarà totes les tasques que se li hagin pogut anar posant. Si estem a un ordinador que no és nostre o l'han de fer servir altres persones, o hi ha diversos germans a casa que han de fer servir cadascú el seu Classroom, cada cop que acabem de fer servir el Classroom, hauríem d'anar aquí a aquest cercle de color amb la inicial d'una lletra, cliquem i hauríem d'apretar aquí el botó Surt. D'aquesta manera, ara podríem fer servir un altre compte i podria entrar un altre germà amb el seu compte o el pròxim cop que vulguem entrar no se'ns obrirà directament al Classroom i ens tornarà a demanar l'usuari i la contrasenya. Un cop som a Classroom, a part de poder entrar a la nostra classe i fer les tasques, aquí en aquest quadradet, recordar que si cliquem i tenim totes les aplicacions del Gmail, del Google Suite for Education, i aleshores des d'aquí podríem crear documents, crear pàgines web, etc. I si volem accedir al correu electrònic, només hauríem de clicar aquí al Gmail i ja podríem entrar al correu electrònic del compte amb el que hem entrat a Google Classroom.